En Buquica el va fer avisar i li va demanar que li amanís dinar perquè hi anirien a menjar amb alguns dels seus oficials. Li va dir que no tingués por ni passés ànsia, que no tocarien res ni ningú, que no s'emportarien res ni farien mal tampoc a ningú. Li va demanar que li fes arribar aquest mateix encàrrec a casa del decà Oms de Beuda. En Pere Oms era un altre pagès, un hisendat potent de la contrada, i en Ramon Maulà va obeir, malgrat que no les tenia totes. Ben aviat, en veure'ls, en Buquica es va estranyar. Va resultar que els decà Oms, després d'una llarga lluita, d'una llarga tortura, havia aconseguit escapar-se i, per tant, estava força perjudicat i no li havia pogut pagar els calés. Davant d'això, en Buquica li va exigir a en Maulà que pagués la seva part i la de Can Oms. En Maulà, al no poder fer front al pagament de 50 doblers, els va donar llargues i per això el van matar. Però no va ser en Buquica qui el va matar, sinó un dels seus homes, conegut com el barceloní, perquè era fill de Barcelona, qui li va clavar un cop de sabre que el va matar a l'instant i el va fer caure de genolls davant de l'era de la casa pairal de Can Maulà. No va tenir ni temps de fer testament ni de prendre cap altra disposició. El 5 d'abril del 1814, Ramon Maulà i Llongarriu, pagès propietari de Lligordà, va morir assassinat. Tenia 33 anys, als anys de Crist. Martí Gironell, la venjança del bandoler. Aquest Sant Jordi pensa amb el cor, llegeix en català. És un missatge de Brainstorm Productions.